Hola a tots i benvinguts a la sèrie que tractarà i analitzarà la història constitucional espanyola. Durant el següent vídeo comentarem el primer text constitucional espanyol, a saber la Constitució de Cadis de 1812. A grans trets s'hi tracta de la primera carta magna de l'Espanya contemporània i suposa, per un costat, el desmantellament jurídic de l'antic règim, a saber, el règim senyorial i, per consegüent, la reformulació de les relacions político-econòmiques i socials envers la lògica de l'economia de mercat, i per un altre costat la configuració d'un nou estat de tints liberals sota la fórmula d'una monarquia constitucional. Sense cap mena de dubte, el text esdevingué un autèntic referent per a posteriors constitucions europees i americanes, sobretot gràcies a la seva originalitat tècnica i intel·lectual amb al·lusions constants a Montesquieu, Rousseau, Locke, Adam Smith, afonant les seues arrels en la filosofia política francesa del segle XVIII. Fa el context nacional, tal com avançàvem en l'anterior capítol, Espanya s'hi trobava immersa en un conflicte armat, la Guerra del Francès o també coneguda com la Guerra de la Independència. En els moments previs a l'eixida cap a Baiona, Ferran VII deixà constituïda per decret el 9 d'abril de 1808 una Junta Suprema de Govern que assumí la representació del monarca, on al capdavant se situa l'infant Antoni. Ben d'hora es veia desbordada pel conflicte i demostrà la seva inoperància, ja que, fins i tot, el membre reial partí cap a Baiona el dia 5 de maig, quan esclataren les resistències. Bé, doncs, al llarg del mes de maig es formaren per tot arreu del país unes formes de govern populars encarregades de donar forma a la insurrecció. Sorgiren de manera espontània davant el buit de poder creat, revolucionàries en essències i embrionàries de la Revolució Liberal. Així s'estengueren les anomenades Juntes Supremes Provincials, constituïdes sota una Junta Central Suprema el 25 de setembre del 1808 a Aranjuez. Aquesta junta responia a la necessitat d'estructurar el govern de les zones no ocupades i les accions militars pertinents. Endemés, feia una al·lusió directa a la sobirania nacional i, finalment, obligada a retrocedir davant l'avanç francès de Sevilla a Cadis, convocar Corts Constituents a aquesta última ciutat. El 4 de setembre de 1808 es fixa la data d'obertura de les Corts de Cadis, on es decidí el futur de la nació davant la impossibilitat de govern de les juntes. A propòsit del context internacional, cal ressenyar que Europa ja estava immersa en les esmentades en capítols anteriors guerres napoleòniques. Entre 1810 i 1812 l'imperi francès es trobava en el seu màxim apogeu. Malauradament, les bases socials i la burgesia que hi havien donat suport a l'emperador ben aviat mostraren el seu malestar per la llarga durada del conflicte i per la ruïna causada a nivell comercial degut al bloqueig continental. La derrota a terres russes l'any 1812 causà l'inici de la fi napoleònica. Per la seva part, a l'Amèrica colonial s'estava incoant un procés de no retorn que finalitzaria gairebé 2 dècades més tard amb el Congrés de Panamà de 1826 i la sanció de facto de la independència dels territoris espanyols americans. Concretament, entre els anys 1808 i 1815, una situació pareguda es visqué a terres colonials, atès que el buit de poder que deixà la fugida de Ferran VII a França tingué el seu ressò les juntes de Caracas, Buenos Aires o Santa Fe de Bogotà, en un principi lleials a la monarquia, proclamaren la seva intenció de separar-se d'Espanya. Altres territoris es contagiaren i es rebel·laren contra el poder peninsular, a saber Venezuela, l'Uruguai, Paraguai, l'Equador i l'Amèrica Central. De fet, el primer d'aquests, el poble veneçolà, fou el primer a declarar la independència pels volts del 1811. Aquest fet comportà una menció especial a la Constitució que més endavant tractarem. Així doncs, cal esmentar alguns dels principals artífexs i protagonistes del text. No obstant això, més enllà de destacar figures concretes, tals com les del diputat García Herreros, Larrazábal o Alonso Cañedo, aquest últim nebot de Jovellanos, farem referència a allò que es coneix com l'ambient liberal que es respirava a Cadis, motiu pel qual, i seguint les dades de Fernández Almagro, la cambra comptava amb 97 eclesiàstics, 60 advocats, 55 funcionaris públics, 37 militars, 16 catedràtics, 35 escons repartits entre professionals de caire liberals i 8 nobles.
A tal efecte, el domini majoritari de les classes mitjanes intel·lectuals copsa el Parlament front unes elits de l'antic règim de talent privilegiat en clara minoria. Quant a la natura del text, ens referim a aquesta entorn a dos vessants. Per un costat, formalment el text està compost per 10 títols i 384 articles. Per consegüent, encara avui dia continua essent la més extensa de la història constitucional d'Espanya i denota l'ambició d'un projecte que pretenia ser sòlid, durader i immutable. Per un altre costat, la naturalesa filosòfica de la Carta, aprovada el 19 de març del 1812, popularment coneguda com la Pepa, entre altres moltes coses, el principi de sobirania nacional sustentat en la representació de tots els ciutadans, és a dir, de la nació, vers el privilegi històric. A més, inserir Espanya a la contemporaneitat en l'ambient econòmic pel clar propòsit de la Carta Magna de liquidar el règim senyorial per tal de formar part dels inicis d'un mercat econòmic que avançava de manera inexorable cap a la mundialització que avui dia vivim. Així mateix, tres tendències d'opinió foren les que s'imposaren a nivell general a les Corts: absolutistes, partidaris d'una sobirania que emanara de la figura del monarca absolut, amb la qual cosa el paper de les Corts romania relegat a la recopilació i sistematització d'un codi de lleis fonamentades en la monarquia al més pur del segle XVIII, jovellanistes, influenciats per la figura de Jovellanos, que consideraven les Corts com una part més del concert que havia de mantenir el rei i la nació, i advocaren per una actualització de l'equilibri de poder amb l'existència d'una doble cambra i un estat altament jerarquitzat, i els liberals. El seu discurs es fonamentà en el pilar de la sobirania nacional, entesa com un subjecte polític amb poder constituent basat en la divisió de poders, la delegació del poder en la monarquia, no com a font de sobirania, i la igualtat jurídica, és a dir, la desaparició del privilegi. Darrerament cal fer referència als títols i articles més ressenyables de la Carta. Amb tot, cal tindre en compte d'entrada que el sistema polític dissenyat se sustentava en els principis de la sobirania nacional bastit en 4 elements claus: la divisió de poders, la limitació del poder real, la unicameralitat i un sistema participatiu universal indirecte. Així doncs, els legisladors gaditans no elaboraren una part dogmàtica de drets i deures dels espanyols com succeeix a la Constitució nord-americana del 1774 o la Declaració dels Drets de l'Home de la Revolució Francesa del 1789, sinó que aquesta es deriva de la pròpia lògica del nou règim representatiu i de la sobirania nacional. Com tot i debatut, al llarg dels seus articles, la Constitució del 1812 fa referència constant a drets individuals i col·lectius, complint amb bona part de l'ideari liberal esmentat anteriorment. El títol primer, que va de l'article 1 al 9, de la nació espanyola i los espanyoles, els primers articles, a saber del primer al 9, expressen la lògica del sistema representatiu creat i al principi de la sobirania nacional, marc de convivència de la ciutadania igual en drets. Cal advertir aspectes com la inclusió de les terres d'ultramar quan es parla de la reunió de tots els espanyoles de ambos hemisferios i la garantia dels drets i garanties ciutadanes quan s'al·ludix a que la nació està obligada a conservar i proteger por leyes sabias y justas la libertad civil, la propiedad y los demás derechos legítimos de todos los individuos que la componen. El títol segon, dels articles 10 al 26, del territorio de las Españas, su religión y gobierno y de los ciudadanos españoles. Heus així on apareixen elements de gran interès com ara l'article 12 que exposa que la religió de la nació espanyola és i serà perpètuament la catòlica, prohibint-ne d'altres. La divisió de poders, encarnada en l'article 15 que s'estableix que la potestat de fer lleis rau en les Corts i no pas en el rei, o el dret a l'educació, reconegut en l'article 25. A grans trets, la qualitat de ciutadà és reglamentada en aquest article. El títol tercer, de l'article 27 al 167 de les Cortes, cal destacar alguns articles com per exemple el 29, el qual recolleix el dret de sufragi, en aquest cas universal masculí, malgrat que els candidats a diputats havien de ser majors de 25 anys i comptar amb una renda determinada. El títol quart, dels articles 168 al 241 del rei. Aquest títol està dedicat al rei, la persona de la qual és sagrada i inviolable i no està subjecta a responsabilitat, tal i com s'expressa la nostra Constitució actual, la del 78. Les seues atribucions executives consistien, segons els articles 170 i 171, a dirigir el govern i l'administració, la sanció de lleis i posseïa una atribució especial d'haver suspensiu durant 2 anys.
Simultàniament, el poder monàrquic estigui limitat per un seguit de prohibicions argumentades en l'article 172, com per exemple cedir la corona, imposar contribucions, expropiar o impedir la celebració dels corts. A més, aquestes prohibicions incloïen un jurament que el sobirà havia de prestar davant les corts. El títol 5è dels articles 242 al 308 de los tribunales, la igualtat jurídica es contemplava en els articles 247 i 248, a pesar que els eclesiàstics romangueren sotmesos al seu fur d'estat. De la mateixa manera, la inviolabilitat del domicili apareix en l'article 306 i les garanties processals desenvolupades en l'article 287. Ningún español podrá ser preso sin que preceda información sumaria del hecho y asimismo un mandamiento del juez por escrito, que se le notificará en el acto mismo de la prisión. El títol 6è, articles del 309 al 337, del Gobierno Interior de les Províncies i de los Pueblos, aquest títol pretengué dissenyar un nou model d'organització política i administrativa a escala local i provincial, amb la dedicació dels articles del 309 al 323 al règim local, una democratització d'ajuntaments, mentre que la resta contempla un sistema de províncies les quals deixaren de ser una mera expressió geogràfica per esdevindre una instància político-administrativa entre l'Estat i els ajuntaments. El títol 8è, articles 338 al 355 de les contribucions. Dins d'aquest apartat cal ressenyar la igualtat davant l'impost de caure universal i proporcional que recull l'article 339, com també el concepte de pressupost fixat en els articles 348 i 342 com a principis rectors i ordenadors d'ingressos i despeses i la seva transparència i publicitat dels articles 351 i 352. El títol 9è, 366 al 371, de la Instrucció Pública. S'ha de dir que la Constitució arreplega el dret d'imprenta en l'article 371. Todos los españoles tienen libertad de escribir, imprimir y publicar sus ideas políticas sin necesidad de licencia, revisión o aprobación alguna a la publicación. Endemés, aquest article s'associa a la instrucció pública amb les obligacions civils, és a dir, els principis constitucionals formarien part de l'essència de l'educació de la ciutadania entesos com un ben públic del qual era responsable l'Estat. Darrerament, el títol 10è dels articles 372 al 384 de l'observància de la Constitució. En aquest darrer títol es fa menció a les possibles reformes de la mateixa amb articles com el de dificultades temporales, 375, o tècniques del 376 al 384. Resultat fou, tal com assenyalaven molts constitucionalistes, una Constitució rígida, amb dificultats per ser reformada i vulnerable a les elits de l'antic règim i, posteriorment, al cop d'estat orquestrat pel monarca Ferran VII. Com a debatut, l'obra gaditana, perenne en l'ideari liberal durant gairebé la primera part del segle XIX, fou abolida el 4 de maig del 1814 a través del cop d'estat induït per Ferran VII i els seus seguidors. Arran la caiguda dels exèrcits napoleònics, el monarca espanyol, el Deseado, inicia la seva travessia particular des de Bayona fins Madrid, on arriba el 13 de maig. Abans, aquell dia 4, a València, un decret declarava sense efectes la Constitució de 1812 i tota la seva tasca jurídica amb aquestes paraules. Nulos y de ningún valor ni efecto, ahora ni en tiempo alguno, como si no hubiesen pasado jamás tales actos y se quitasen de en medio del tiempo. Tanmateix, la condemnada obra gaditana tingué tal ressò i les seues arrels eren tan poderoses que la tornada a l'antic règim, almenys en termes jurídics, fou una quimera amb la qual iniciem un nou camí cap a la construcció de l'estat liberal entre reformes i resistències durant tota la primera meitat del segle XIX. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui. Espero que us hagi servit d'ajuda. Ens veiem a classe.